vídeo anem a fer un pitch deck explicant què és el projecte 21. Sobretot la part del que farem, que serà una startup 21. Per tant, com a pitch deck és un vídeo de presentació molt curt, 3, 4, 5 minuts. El que explicarem és de manera molt resumida què és 21, com canvia el món, per què és únic, quina innovacions té, per què és important i quin és el model de negoci que nosaltres pensem que ens funcionarà. Què és 21? 21 és una petita llavor, és una nova manera de fer, és una nova manera de pensar, és una nova manera d'aportar idees que té com a objectiu canviar la societat, canviar el món, canviar la percepció que tenim de les coses. Com canvia el món 21? Bé, nosaltres estem partint d'unes idees que fins ara ens han funcionat, que estan basades en recursos il·limitats, vol dir que nosaltres als anys 90, fins als anys 90 pensàvem que hi havia petroli per tota l'eternitat, que teníem uns recursos il·limitats i amb una tecnologia que fins a aquell moment era molt limitada. El paradigma ha canviat, ara tenim una tecnologia pràcticament il·limitada, l'home és capaç de fer pràcticament de tot, però tenim uns recursos molt limitats. Aquest model antic es basava bàsicament en la competència i ha creat moltes desigualtats. També ha creat moltes coses bones. Nosaltres volem fer una transformació d'aquest model antic cap a un model nou en què hi hagi igualtat d'oportunitats. No vol dir que tothom tingui el mateix, vol dir que tothom pugui tenir les mateixes oportunitats. Evidentment, el ser humà té necessitat de progressar, té necessitat de sentir-se també com a individu, però dins d'uns marges que siguin justos. Si una persona té 350.000 milions de dòlars i hi ha moltíssimes persones que només tenen $1, evidentment no tenen igualtat d'oportunitats. Aleshores, nosaltres volem anar cap a aquest sistema i no fer-ho d'una forma traumàtica, no volem revolucions. El que volem és anar provant petites coses, petits projectes pilots i veure què passa. I si funcionen, anar-ho implantant a nivell més gran. Per tant, creiem que és un model que té futur. Per què és únic? És únic perquè si partim d'igualtat d'oportunitats, donarà oportunitat a tothom. O sigui, totes les idees seran importants, es podran provar coses i és un canvi de paradigma. Per tant, és totalment únic, és una manera de fer única. No és que sigui 100% original nostre, evidentment, però ens és igual. És a dir, al final, el que nosaltres estem fent diferent és aportar la nostra petita llavor. Quina innovació té? Quina és la innovació del projecte? La innovació del projecte és que nosaltres vivim en un món en què està tot molt especialitzat. És a dir, agafem el quadre i mirem el detall del quadre i podem dir «Oh, que bé que ens va!» O sigui, ens va molt bé. Jo vaig avui a comprar al supermercat i em trobo peix, i dic «Oh, que munt de peix!» I realment és així, i està molt bé, no volem canviar això. El problema és que el preu de tenir aquest peix, si no mirem la foto gran, el preu és molt gran, perquè d'aquí 10 anys possiblement ja no tinguem peix. Cada vegada, de fet, si observem una mica l'evolució del peix que tenim als supermercats, cada vegada n'hi ha menys, hi ha molta quantitat, però hi ha cada vegada menys espècies, d'alguna manera ho estem extingint. Aleshores, anem a tenir peix, però mantenint el mar sa. Aquesta és la manera correcta, no destruir-ho tot i després ja veurem què fem. Nosaltres, com a humanitat, tenim el deure moral d'intentar existir el màxim temps possible. Intentar que les noves generacions puguin existir. És un deure que tenim moral, perquè som fins ara el més important que hi ha en tot l'univers. Som els únics que tenim consciència. Aleshores, per una banda estem dient que tenim que solucionar la pobresa del món, tots els objectius que tenim aquí com a humanitat, i per altra banda el que estem promocionant tota l'estona és startups que només vulguin fer negoci, només centrar-los en el negoci. No és un negoci del que estem parlant de la humanitat, que és molt important. És molt important, tenim el deure moral de fer que això continuï. I si no, bé, allà les conseqüències. Potser no les veurem nosaltres, però també les veurem d'alguna manera. La nostra startup el que intenta és
provar cosetes petites, com us he comentat abans, per intentar canviar, trobar una nova fórmula, trobar noves fórmules, noves vies per canviar aquestes coses i perquè tinguem futur. Quin és el nostre model de negoci? Nosaltres no hem partit d'absolutament ningú model de negoci. Això vol dir que nosaltres hem partit només d'idees i de bon propòsit i estem provant coses. Estem 100% convençuts de que els diners arribaran d'una manera o d'una altra. De fet, ja ens estan arribant per altres vies. No pròpiament a la startup de 21, però per altres vies. Per què? Perquè al final les coses que tenen propòsit i que són necessàries acaben generant diners. Per tant, tenim fe i confiança absoluta en això. Us estem explicant això 3 persones, el Sat, veieu aquí a la diapositiva que tenim darrere o a la presentació, la Marjane i l'Albert. Són 3 persones, com vosaltres, que tenim uns recursos superlimitats, estem gravant això amb mòbils. Si nosaltres som capaços de fer això, què no serem capaços de fer com a humanitat? És a dir, podem canviar-ho tot. Ara, hem de tindre confiança i necessitem que ens ajudeu, necessitem que fiqueu subscriure, no us estem demanant diners, necessitem que fiqueu subscriu-vos, ajudeu-nos, que és per a un bé comú.